Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes d'octubre. Entre altres qüestions, el plenari va aprovar el primer pla d'igualtat per a Biar. Des d'Esquerra Unida entenem que no hi ha una aposta real a nivell local per la igualtat. Només cal recordar que la regidoria d'Igualtat va ser eliminada pel Partit Popular a l'inici de la legislatura, deixant en mans de les associacions locals l'impuls de jornades en vez de la igualtat real entre dones i homes. D'altra banda, el procés de participació de les associacions en el Pla d'Igualtat no mostra un verdader interès per la participació ciutadana i sols cal veure les escasses convocatòries del Consell de Participació. Hem de reivindicar cada dia que estem fartes de la barbàrie masclista contra les dones pel simple fet d'haver nascut. La sessió també va aprovar l'adhesió de Biar al Pacte del Vinalopó per la salut mental. Cal recordar que polítics valents com el company Íñigo Errejón va posar al Congrés el focus sobre el greu problema agreujat per la pandèmia. La resposta del diputat del Partit Popular, Carmelo Romero, va ser «vete al médico». Més enllà de vociferejar, cal donar dades. A l'estat espanyol, el suïcidi és la primera causa de mort no natural. 10 persones al dia es lleven la vida, mentre que unes 200 ho intenten. Sols hi ha 6 psicòlegs per cada 100.000 habitants, front als 18 de la mitjana de la Unió Europea. Més de 2 milions de persones prenen ansiolítics, un problema que també té rostre de dona.